El Community Manager, que es podria traduir com a director de comunitats, és una feina que fa poc que existeix. És qui s'encarrega de gestionar els diferents canals de comunicació d'una empresa on les xarxes socials tenen un paper cada vegada més important. Aquestes són les habilitats que ha de tenir. Cal tenir nocions de màrqueting, de relacions públiques i de periodisme, i és imprescindible ser molt bon comunicador. Un perfil que neix de la necessitat de les empreses d'atendre un nou mercat, variant i multidisciplinar. Les coses ja no van a ser nunca más como antes. No va a volver el antiguo modelo al que estábamos acostumbrados. Han surgido un montón de redes sociales. Esas redes sociales son canales activos en las empresas de comunicación y se necesitan gente que sepa cómo manejar cada canal, cómo es el lenguaje, cómo es el usuario y qué partido sacarle desde el punto de vista de la empresa. Aquestes xarxes socials ajuden a determinar la reputació i el prestigi d'una marca i són cada vegada més influents i decisives, com ho són també els professionals que les han de manejar. Per això la seva demanda és cada vegada major en tot tipus de teixits empresarials.